Empresaris i ajuntaments signen a Solsona un document per millorar les condicions dels polígons industrials. L'objectiu és generar atractivitat entre les empreses de la ciutat, atraure'n de foranes i crear llocs de treball. Les nevades passen de llarg i només enfarinen el Berguedà i Osona. Tot i que les precipitacions no han estat tan intenses com es preveia, les autoritats han mantingut activada la fase d'alerta del Neucat durant tot aquest dilluns. El Real Madrid s'endú per un punt al partit de la 19a jornada de Lliga regular de l'ACB. El Manresa va tenir els jugadors blancs contra les cordes durant tot el maig i no va ser fins al darrer moment que els visitants es van assegurar la victòria. Prop de 200.000 persones visiten el complex cultural de Mont Sant Benet durant el 2010. L'equipament es consolida com una de les principals destinacions turístiques de la Catalunya central després de Montserrat. L'Ajuntament de Solsona i l'Associació d'Empresaris per al Solsonès han signat un conveni per millorar les condicions dels polígons industrials de Solsona. El conveni estableix un marc de relacions i compromisos entre el consistori i l'associació i preveu accions com la millora de la senyalització i els accessos, la creació d'una base de dades de les empreses o la pavimentació d'alguns carrers. Fins ara no hi havia cap política específica de manteniment i millora dels 4 polígons de la ciutat, els Ametllers, Pronissa, Santa Llúcia i la Vinya del Tauler. Segons l'alcalde David Rodríguez, el nou acord ha de servir per dinamitzar les zones industrials i afavorir la creació d'ocupació a la ciutat. Millorar els polígons de la ciutat i, per tant, també pot redundar indirectament en què aquesta visualització, aquesta millor imatge que tingui els nostres polígons pugui fer que empreses de fora de la ciutat o empreses de la mateixa ciutat creguin adient de fer-ne ús d'aquests polígons i, per tant, afavorir la creació d'ocupació a la nostra ciutat. I és la part pública i privada que engeguen iniciatives per a la millora, en aquest cas, d'uns espais típics per a l'empresariat, i això no s'ha de tancar aquí. Jo crec que hem de continuar fent participar a la privada, a la part privada, en desenvolupar projectes que tinguem per Solsona. I és que les necessitats de les empreses no només es limiten a la disposició de sòl industrial. Farràs ha destacat d'altres aspectes com l'accessibilitat o la disposició de noves tecnologies que poden incidir de manera directa en la competitivitat de les empreses. El president de l'Associació d'Empresaris per al Solsonès, Miquel Àngel Montaner, ha dit que aquest és el camí que cal seguir i ha destacat que si les institucions i les empreses treballen de manera conjunta, es pot aconseguir molt. L'Associació Empresaris per al Solsonès és una entitat creada amb la finalitat d'aconseguir el desenvolupament de les empreses associades amb seu a la comarca i promoure les relacions empresarials per al desenvolupament econòmic del Solsonès. La sala polivalent es convertirà en l'escenari dels actes diürns del Carnaval solsoní. La disponibilitat per primera vegada de la sala polivalent de Solsona per programar el Carnaval diürn és la principal novetat del conveni de col·laboració signat entre l'Ajuntament i l'Associació de Festes. El consistori cedeix gratuïtament l'equipament i subvenciona l'edició d'enguany amb 10.500 euros. Després de diverses negociacions, totes dues parts han arribat a un acord provisional amb una vigència anual per tal que aquest any s'explori les possibilitats que permet el nou equipament municipal. Segons aquest acord, l'Associació de Festes farà ús de la sala polivalent el 27 de febrer per al ball d'assaig i els dies 6, 7, 8 i 9 de març per acollir diversos actes diürns d'interior. Així mateix, del 21 de febrer al 3 de març s'hi habilitarà l'oficina de Carnaval, que estarà oberta de les 7 de la tarda a les 10 de la nit. Durant el febrer també es duran a terme a la sala polivalent els assajos dels ballets i s'hi permetrà l'accés a les escoles per visitar els elements folclòrics. Segons aquest conveni, l'Associació de Festes llogarà 70 llotges per instal·lar aquest equipament durant els dies de Carnaval. D'altra banda, els beneficis del servei de bar que s'hi habiliti aniran destinats a l'associació. El Carnaval de Solsona es celebrarà del 3 al 9 de març, si bé a partir del 25 de febrer ja tindran lloc alguns actes previs. Tota la programació es pot consultar en línia a través del web carnavalsolsona.com. Protecció Civil ha mantingut avui activada la fase d'alerta del Neucat fins les 7 d'aquesta tarda, encara que les precipitacions en forma de neu no han estat tan intenses com es preveia. A primera hora d'aquest matí, la neu enfarinava les comarques centrals, concretament les del Berguedà i d'Osona.
Al Montseny la neu ha caigut amb ganes i ha deixat gruixos de 40 centímetres a partir dels 1.500 metres. A Espinelves i Collsospina, a la falda de la Serralada, s'hi han registrat 4 centímetres. A la xarxa viària avui han estat obligatòries les cadenes en 4 carreteres, a la BB 4024 de Bagà a Coll del Pal, a la BB 4243 de Berga a Rasos de Peguera, a la BB 5207 a Tavertet i a la BB 4316 de Santa Maria d'Oló a Santa Eulàlia de Riuprimer. La Sígnia Manresa va tenir la victòria a tocar en el seu enfrontament davant el Real Madrid. Rodrigo San Miguel va jugar-se la darrera i definitiva possessió del partit, però no va tenir encert. Hagués estat la consecució d'un dels millors partits que ha jugat l'equip manresà en els darrers mesos. L'inici va ser molt tens i intens per part dels dos equips, la tripleta arbitral permetia els contactes i el Madrid, físicament superior, en va sortir beneficiat, 13-19 després dels primers 10 minuts. Al segon quart es van igualar les forces. La Sígnia va millorar el ritme de joc i l'encert, empès per un Congost que va animar de valent. L'equip va veure que podia plantar cara al Madrid i es va posar les piles en defensa, amb el màxim esforç de tots els jugadors i frenant homes importants com Felipe Reyes, Sergi Llull o Suárez. El parcial va ser de 23-11 i això va fer que els locals marxessin al descans 6 punts amunt, 36-30. A la represa, però, la defensa del Madrid es va començar a imposar, s'aturar l'atac manresanista, alhora que trobaven posicions de tir exterior. En els darrers i definitius 5 minuts va faltar fluidesa i això contra un equip com el Madrid ho acabes pagant, tal i com declarava el tècnic de la Sígnia, Jaume Ponsarnau. Precisament en 2 tirs oberts, el jove Mirotic va anotar 2 triples providencials que van acabar decantant la balança a favor de l'equip de Messina, malgrat que van ser els locals que gaudirien de la possessió definitiva. Una derrota que augmenta l'autoconfiança de la Sígnia, que dissabte que ve visita la pista del Blancos de Rueda de Valladolid abans de l'aturada per la Copa del Rei. Mont Sant Benet es consolida com el segon conjunt monumental més visitat de la Catalunya central després de Montserrat. Prop de 200.000 persones han visitat l'equipament cultural de Mont Sant Benet durant el 2010, entre visitants del conjunt monumental, visites escolars, públic de congressos i dels diferents serveis de restauració. Amb aquestes dates, 3 anys després de la seva inauguració, Mont Sant Benet es consolida com un dels principals conjunts monumentals i turístics del territori. Un dels principals atractius és el seu destí turístic cultural. Durant el 2010 es van rebre més de 110.000 visites als diferents espais museïtzats. Mont Sant Benet ha rebut una afluència de públic important en les noves activitats de temporada que s'han posat en marxa l'any 2010, com la màgia del capvespre durant els mesos de juliol i agost i Crea Tardor durant el novembre i desembre. Pel que fa a les visites museïtzades, la més realitzada és la medieval, amb un 42% del total. Durant el 2010 també ha augmentat el nombre de grups escolars. De cara al 2011, l'equipament mantindrà les activitats de temporada de que han gaudit d'èxit aquest any i en posarà en marxa de noves amb l'objectiu d'arribar a més públics i atreure nous visitants. Mont Sant Benet es va inaugurar el novembre de l'any 2007. El sol torna a imposar-se després del breu capítol de nevades i ho fa de forma generalitzada arreu de Catalunya. A les comarques centrals es mantindrà el predomini de sol durant diversos dies, situació que anirà també acompanyada d'una certa recuperació de les temperatures. Màximes, doncs, en ascens amb valors diürns que podran arribar fins als 12 graus a Manresa, als 7 a Berga i als 8 a Solsona. Mínimes encara sota zero en aquestes dues capitals i d'un grau tan sols a Manresa. Empresaris i ajuntaments signen a Solsona un document per millorar les condicions dels polígons industrials. L'objectiu és generar atractivitat entre les empreses de la ciutat, atraure'n de foranes i crear llocs de treball. Les nevades passen de llarg i només enfarinen el Berguedà i Osona. Tot i que les precipitacions han estat tan intenses com es preveia, les autoritats han mantingut activada la fase d'alerta del NeuCat durant tot aquest dilluns. El Real Madrid s'endú per un punt al partit de la 19a jornada de Lliga regular de l'ACB. El Manresa va tenir els jugadors blancs contra les cordes durant tot el maig i no va ser fins al darrer moment que els visitants es van assegurar la victòria. Prop de 200.000 persones visiten el complex cultural de Mont Sant Benet durant el 2010. L'equipament es consolida com una de les principals destinacions turístiques de la Catalunya central després de Montserrat.